molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo. Aquest cop jugaré en el Super Meat Boy, un joc que no és res de res actual, però igualment m'han dit que està molt bé. I, pues, bueno, m'he dignat a provar-lo. Començaré amb els primers nivells i aniré tirant endavant. Nebli, vinga, què hi ha aquí? Aviam. Què fan aquests? No fa res més? Hola! I vaya hòstia la fotut, no? Aquest té un barret... allà fotent-li hòsties... Sí, Super Meat Boy, sí, Insert Coin, també, sí, vinga. Andiem-hi! Som-hi! A nivell 1! Hola, m'he passat! Bueno, anem a tenyir-les... No, va. Toma! Hola! L'ha clavat! Ui, vaya hòstia, no? Això ja, en comptes del Super Meat Boy, és... Street Fighter o alguna cosa així. No! Ja, passava un cop, m'ha passat. Ueu, l'he fet un super salto d'aquests amb voltereta i li ha caigut a sobre. Un vampiro. Oh, a veure, aquest sí que era més estil. Bueno, aquí ja comencen a venir pinxos, no? Ah, pues no. Què fa? Ara sí. Un altre com en vampiro. Bueno, el vampiro no està malament. Bueno, jo com si de moment em van dir, és que moriràs molt. Dic, de moment no he mort. Ui, no, cap aquí no era. Però guai és que tanyeixes les parets. Vale. Pues això, el bo és que tanyeixes les parets, però... Ai. Un forat. No! Què és això? Un forat de cuc. Què és això? What? Això és com si fos la Game Boy Color, no? Va, funciona. LOL! És com si fos el joc antic, no? Hola, pensava que travessava jo. Vale, i com passo jo? Ah, que aquí puc passar. Però com arri... Ah, vale, amb això. Ui! Ole, sí senyor! Pumba! Hola, però la rebento! Vale, següent. Vale, ja que... Tinc que anar cap aquí baix, no? O cap aquí amunt? Ah, cap aquí... Oh, no sé com ho estic fent, però ho estic fent bé. Oh, que bonic! Però la rebento, o sigui, la toco i la rebento, almenys a la... El joc anterior ja havia... Hola! Això? Que rebenta coses? Vale, ja he vist per on tinc que caure. Vinga, funciona, noi! Ui! Bomba! Hòstia! No sé, l'he saltat de miracle. Ui! No he arribat. Crec que aquí moriré, ja. Ui! Bomba! Alejo! Ui! Oh! Hòstia, lo sentiu. Que fort. Bueno, això és que no he complert, no? Som-hi al següent. Següent nivell. Aquí ja hi ha pinxos. Ai. Ui. Ui. Uepa. Ui. Hola. Vale, pues sí. Però la sang, o sigui... Mad Boy, Chico Ca... Ai. O sigui, és la carn, però joder, tanta sang, tio. Què m'estàs dient? Que aquest cos no té vida o... Ai! Tenim les parets de vermell. Lari, lari, lari. Allà, com que estic en son! Hola!
Vale, anem a fer-ho pausadament i tranquils. Ai. No moris, no! Bueno, ara l'he passat. Veus, aquí apareix el tio i se l'emporta. No, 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 no li foto un hòstia i desapareix. Som-hi, el següent. Iuuu. La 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 la. Una tirita. Ai, aquest tio s'ha tirat, no? Ui! He aconseguit una tirita. Per què serveixen les tirites? Ah, no sé, no m'he llegit res del joc, o sigui, estic jugant tal qual sense tindre... Aviam, i ara... Suposo que si faig això... Sí! No! Veus? Poc, karateka! Mira, la primera, ho estic fent bé. Salta! Hòstia, que això es desfà! I opala! Hop, hop, hop. No, merda. Deixa el ticket. No, tirita. Vull la tirita. Hola, hola, que forra. Hi ha un... que es vagi... No. Com arribo aquí? No. Ha de venir algun... Bueno, pues mira, deixa la tirita per un altre lloc. Se l'emporta, grado A. Home, doncs s'ha entretingut el joc perquè és un... Va, va, va... No tens res a fer? Bueno, doncs vaig a passar-me Meat Boys d'aquests raros. Home, ara segurament m'agrada perquè és fàcil, però quan comenci lo difícil que m'han explicat, que serà molt difícil, llavors no sé què fer. La tirita! Com l'aconsegueixo la tirita? Sí! No! Bueno, les tirites ja les aconseguiré un altre dia. Ui, no! Shit, shit. Ja, super ninja! Ara sí! Fum, una abraçada i adeu. Un altre forat d'aquells. L'aniré a veure, aviam que hi ha. Hip. Dale, hop. Yupi, ei. Yupi, jo guanya. Uit. Plop. Vale, què hi ha més, què hi ha més? Va, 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 una altra Game Boy Color d'aquestes. Hola! Vale, això no és... No sé si això és la Game Boy Color. No, que és... Hola, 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 hola. Això és com el que hi ha el run aquell que van estar jugant al... alguns youtubers catalans. Aviam. Uipi! Pum! Veus? La rebenta, o sigui, la toques i rebenta. Vol, com salto això ara? Ah, així. Oh! Hòstia, que puc moure'm. Ui! Hòstia, que guai. Llavors sí que és fàcil aquest. Hòstia, aquest ja no. Hola. Ui! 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 Ah, m'he passat! Ui! Hola! Ui, heu vist el que ha passat? Ui! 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 No! Per què em passo? Bueno, és que surt amb un quadrat. No! No! Vale, va, anem a fer-ho centrats. Ahí. Ahí. Sí! Pum! Rebentes. Oh, un logro! Commander Video! Què és aquest? És un personatge nou o què? No, ai! No, Meat Boy no. Fins que volem marxar. Això no s'hi val. No, sí, ja ho sé. Vale, això és un file.
tomes falses. A quin estava? Aquest, no? Ahí, no? Aquí, llavors ara faig aquest. Ah, ara sé perquè serveixen les tirites. Aquest, com en el vídeo. Com moles. Te quiero. Ah, aquest és molt més fàcil passar-se això, no? Ah, la tirita. Està allà la tirita. No. No. Oh, no! Com merda, em treuen la tirita. Ahí. Ah, que té això, el superpoder. No! Hòstia, moña, gente, moña! No. Are. Ui! Ui! Oh! Va, va, que estic nerviós, va, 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 va! Uf! Sí! Toma! Oh, una tirita! Xami, andamia! No! Oh! Oh, uf, uf, uf! I... Oh, no, per fer el tonto! Ui! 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 Toma, no sou el monstre! Ui! Haha, pringat! Ui, aquí ja també sortien coses. Ui! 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 Vale, va, ja està, prou. Uf! Sí, siguiente nivell. Ja, va, vinga, som-hi. Hola, hola! Lul! Uaaah! Grande! Ah no, grande! Ui! Oh, que pro que sóc! Som-hi, endavant! Hola! No, endavant no! Ui! Toma, cuí! Mira, mira, mira quin pro! Toma! Just a sobre! Hola, veia! ¡Vaya lata! ¿Lo voy a huir o no? ¡Hola! ¡Hola! ¡Wiki! ¡Waga! ¡Wii! ¡Oh! ¡Qué fort! Pero, ¿le foto hostias a la tía? ¿Por qué le foto hostias a la tía? ¡Següent nivell! No. Ara ja aniré per aquí dalt i faré... Uiiii! Ah, un forat! Merda, no arribo. Uiiii! Uiiii! Que ara què, eh? Ara què nivell? Ara què? No pots, no? Hijo nyo junyo! Toma! Toma, hòsties, és que... Vaya manera de tractar una noia, no? Dic jo, no sé, jo les noies no les tracto així. La tirita. No, no. No. Això no... Pues mira, que depenguin pel... Em passo aquest nivell i acabo el vídeo, perquè m'estic ficant nerviós ja. No. Tranquil, astro, tranquil. Ara... No, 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 fica la tirita per on et surt l'arc de Sant Martí. Què ha passat? Que ha sigut allò?
Vale, no sé com ho he fet, però ho he aconseguit. No, què he fet? Oh! Sí, senyor. Miau. Adéu. Adéu. Ja està, ja ho he aconseguit. Sí! Ui, hòstia, se m'ha anat el d'això. Meat Boy. Oh! El final, i tallaré el vídeo aquí, perquè el final és el final i no es pot fer el final. Doncs bueno, gent, Meat Boy fins aquí. Si voleu que derroti aquest, com es digui, és que mira que raro, és transparent, però té una cara, té una cara transparent i és a dins. Bueno, és igual. Bueno, doncs fins aquí. Està acabant el bosc. Bueno, doncs si voleu que salvi el bosc, derroti el dolent i faci coses random amb l'art de Sant Martí o pintant la paret amb sang, doneu-li like al vídeo i em preocuparé de gravar-ho el pròxim cop. Vinga, doncs, ens veiem. Adéu.